Vale, sense ara? Perfecte. Tot bé? Perfecte. Vale, d'aquí un minut? D'aquí un minut, 13 segons. Vale. Bueno, vinga, eh? Va. Vens a entrar, Teori? Sí. Dreta què? Dreta 4 llarga, 40. Què més? Dreta 4 bona, per... es tanca per dins, per esquerra 4 es tanca. Vale. Vinga, eh? Sí. Vinga, menys entrats, eh? Seguit de dreta 5, a final 4 menys, per dins. Per cuidado, per fora esquerra. Per esquerra 4K es tanca. Per dreta 4 més. Per esquerra 4 bona, per dins. Per dreta 3 més, aguantar interior grava. Per esquerra 4. Per dreta 4 més, 40 amb esquerra. Esquerra per ojo, dreta 4K, grava. 70 amb esquerra. Esquerra 3, bona, es tanca. Per dreta 4K, aguantar interior, ojo, grava. 40. Esquerra 4, bona. Seguit d'esquerra 4 més, es tanca. Per dreta 3 més, es tanca. Per esquerra 3 més, es tanca. Per dreta 4, bona, 50. Dreta 4 més, obrir-se per cuidado, dreta 4, es tanca, 50. Obrir-se, frenar, dreta 3, bona, final es tanca, 40. Per fora esquerra 3, llodor, rodona, llarga, bona, es tanca. Per dreta 4K es tanca. Per esquerra 4 més. Obrir-se per esquerra 4 per dins. Obrir-se per cuidado, esquerra 4 menys per dins. 60. Cuidado 33 més, grava per dins. Final 4 bona, 40. Cuidado 33 més, es tanca molt per dins. Seguit de per dins, esquerra 3 més, grava, 40. Dreta 4, bona, final 4, grava, 70. Cuidado per dins, esquerra 3 més. Final 4 menys llarga, es tanca. Per dreta 3 més, aguantar interior, grava. Per esquerra 4, bona, 40. Esquerra 4 més, 20, frenat, dreta 2 més, semi. Per esquerra 2 més, mitja per dins. Per fora esquerra 3 més, grava, 40. Dreta 4, bona, 30. Dreta 3K, semi, grava. 3 què? 3K, semi, grava. Per esquerra 4K. Per dreta 4K, grava per dins. Per ojo frenar, esquerra 3K, ojo estanca, grava. Per dreta 3, bona, aguantar interior. Per esquerra 4 més, per esquerra 4 menys, ojo estanca, grava. Per dreta 4, per esquerra 4 més, llarga. Per cuidado, pot, dreta 4K, final 3 més, grava. Per esquerra 3 més, aguantar interior. Per cuidado, 33K, rodona, ojo molta, grava.
Seguit d'esquerra 3 més, ojo grava. Per ojo dreta 4K, aguantar interior es tanca. Merda. Per aguantar interior esquerra 3 més, grava. Per dreta 4 menys partits. Per ojo frenar, esquerra 3 més partits. Per dreta 4 es tanca, per esquerra 4 més, seguit d'ojo frenar, dreta 4K, es tanca molt, per dins. Per esquerra, per dreta 4K, Nieto, ojo final, es tanca molt, fins. Dreta 4, 30. Frenar, esquerra 3, bona, semi, 70 amb esquerra. Cabron. Ojo frenar, esquerra 3 més. Per frenar dreta, per dreta 3, bona, es tanca. Seguit de dreta 4K, es tanca. Frenant per esquerra 3K, rodona, 60. Dreta 4 més, per dreta 5 més, 125 amb dreta. Ojo, dreta 5 menys, es tanca, 70. Ojo, frenar molt, dreta 3 més, grava. Seguit de dreta 4 més, 20. Cuidado, dreta 3 més, es tanca. Seguit de per fora esquerra 4 més, llarga de 30. Final frenat 3. Per cuidado, dreta 3 menys, rodona, es tanca. Per esquerra 3 més, llarga. Esquerra 4 menys. Ojo frenar molt, per dreta 2 més, es tanca. Per esquerra 3 més, grava. Per dreta 4K es tanca, ojo grava. Per esquerra frenant grava, per ojo dreta 3, bona. Final es tanca. Per ojo dreta 4K es tanca molt. Seguint d'esquerra 3, bona, es tanca. 60 amb esquerra. Esquerra 4K, frenant molt, grava, per dreta 3 més, 50. Ojo, frenant, dreta 2 més. Per esquerra 3, llarga, bona, es tanca, ojo, final, volta, grava. Per dreta 4, 60. Ojo, frenant, dreta 4K, es tanca molt. Per esquerra 3 més, es tanca. Seguint d'esquerra 3 més, aguantar interior, 30. Ojo, dreta 4K, es tanca molt, 40. Resant, dreta 5 més, 50. Dreta 4. Per cuidar-ho, dreta 4K, aguantar interior, llarga. Per frenar, esquerra 3, bona. Per esquerra 3 més, per dreta 4, 60. Dreta 3, bona, aguantar interior. Per cuidar-ho, esquerra 3, menys, aguantar interior. Per cuidar-ho, per fora, dreta 3, es tanca. Per esquerra 4, per dreta 4, menys. Final rasant, a dreta 3, bona. Frenant per esquerra, per dreta 3, cap segona, es tanca molt. Per cuidar-ho, esquerra 3, que... Seguit de dreta 3, menys, es tanca molt. Per esquerra 3, per dreta 3 menys, ojo, es tanca. Per cuidar-ho, dreta 3 més, aguantar interior. Per esquerra 3 menys, es tanca. Ojo frenant, per dreta 3, que es tanca amb segona. Per esquerra 2 més. Per esquerra 4 menys. Per dreta 4 més, 20, frenant dreta 2, rodona, bona. Per dreta 3 més. Seguit d'esquerra 3 més, es tanca, per dreta 3 més. Per ojo frenar, esquerra 3 menys. Per cuidar-ho, dreta 2 més, es tanca molt. Per esquerra 3K. Seguit de cuidar-ho, dreta 3K, es tanca molt. Per esquerra, per ojo, dreta 2 més, final, ojo, es tanca molt. Per esquerra 3K, aguantar interior. Per ojo, dreta 2, semi. Per esquerra 3 més, per dins. Per frenar, esquerra 2 més, semi, es tanca. Per dreta 3 més.
per esquerra 3 més, aguantar interior per ojo frenar dret 2 més, final 3 més, final 4, per frenar esquerra 2 més rodona, seguit d'esquerra 4 menys, per frenar dreta 2 més, ojo es tanca molt, per esquerra 3 més, per esquerra 3 més, per dreta 3 més, ojo es tanca, 40 per esquerra, ojo dreta 3 més, es tanca molt, seguint de cuidado, 33 més, aguantar interior, 40. Frenat, 33K, es tanca. Per esquerra, 2 més. Per dreta, 3, bona. Per esquerra, 2 més, semigrava al final. Per dreta, 3 més. Per dreta, 3, bona. Per ràpid, cuidado, frenat, dreta, 2 més, ojo, es tanca. Per esquerra 3, bona. Per dreta 3, bona, es tanca. Per dreta 3K, aguantar interior. Per cuidado, esquerra 2, bona, semi. Seguit de dreta 3 més, es tanca molt. Per esquerra 4, 20. Ojo, dreta 4K, es tanca molt. Per esquerra 4, menys llarga. Per dreta 4, frenant. Per dreta 3 més, es tanca. Per esquerra 3, bona per dins. Per dreta 3 més, ojo interior, 60. Cuidado, frenar, esquerra 3, menys, es tanca molt. Per dreta 3 més, per aguantar interior, esquerra 3, bona. Per dreta 3K, rodona llarga. Per dreta, per esquerra 3 més. Frenant per esquerra 3, menys, ojo es tanca. Per dreta 3K, ojo es tanca molt. Per esquerra 3, menys. Per esquerra 3, aguantar interior. Per dreta 3, menys, es tanca. Per esquerra 3, menys, ojo, es tanca molt fort. Per dreta 3, bona, aguantar interior. Per esquerra 3, bona, per ojo, dreta 3, menys, 20. Esquerra 4, menys, final 4, bona, 20. Dreta 3, bona, 50. Dreta 4K per frenar ràpid, dreta 3 menys, es tanca molt. Per esquerra 3 menys. Per dreta 3 bona, es tanca molt. Per esquerra 3 menys. Per ojo, dreta 3K, es tanca molt. Per esquerra 3 menys, es tanca. Per dreta 4, 30. Cuidado, dreta 3 més, es tanca molt. Per esquerra 4K, per dreta 4K, frenant per esquerra 3K, rodona en segona. Per dreta 3, es tanca molt. Per esquerra 3, per dreta 3, es tanca, grava. Per esquerra 3 més, seguit d'esquerra 3, es tanca. Per dreta 3, bona, aguantar interior. Per dreta 3, bona, per dins. Per ojo dreta 3, ojo es tanca molt. Per esquerra 4, seguint d'esquerra 3, bona es tanca. Per ràpid dreta 3, més per dins patina. 50. Dreta 3, bona, ojo es tanca. Per esquerra 3, menys. Cuidado final 3, 70. Dreta 4 menys, frenant per final 3 més, grava al final. Seguint d'ojo, esquerra 3, que es tanca, pot, patina. 50. Esquerra 3, bona, bota interior. Per cuidado, frenar, dreta 3, es tanca molt. Per esquerra 4, per cuidado, dreta 4, es tanca llarga, 80. Cuidado, esquerra 4K, ojo patina, 70. Ojo frenar, dreta 4K, seguit de dreta 4K, es tanca. Seguit d'esquerra 4, 50. Ojo frenar, esquerra per esquerra 3K, grava. Trets a 20, he picat. De canviar rodes, eh? M'han fet bé aquestes rodes, eh? Com has vist? Aquest tram, bé.
tot 13. Pur estrany, dic el 18:33. Què tal, com anem? Més bé. Més bé. Aviam, el Pures, 13:06:0. Ah, sí. El 13:02:1. El 18:13:33:4. Vale, Uri. Gràcies. Vale. Vinga. Porta't els guants. Posem ara aquí la benzinera, eh? Sí. Quant temps tenim per canviar, te'n recordes? 8 minuts, més o menys. Yeah.